A continuació procedirem a la lectura d'aquest poema, ho farà la Ratsa Diana. Els fills de casa. Una vegada, no fa gaire, els fills de casa nostra van sortir a tren d'alba, quan encara brillava Venus al cel. No tornaven, i no van tornar. I vam saber què els passava. La gent del rei havia empresonat els nostres fills i els que els acompanyaven. Sembla que expliqui un conte antic, i no és un conte, que és d'ara. Molta, molta gent demana al rei que ens torni els fills cap a casa, perquè no han fet cap mal, ni abans ni ara. Fills d'altres cases han fugit allà, per no ser presos de l'enveja amarga, ni de fosca justícia venuda i renegada. Però nosaltres enyorem els nostres i emprenem llargs viatges per una abraçada. Tot el poble alça els braços per la pau i el crit de llibertat omple carrers i places. Deia el Cid, «Oh, envidiosos castellanos, ¿cuán mal pagáis la defensa que tuvisteis en mi espada ensanchando vuestra cerca?» Y Rosalía de Castro, la poeta, «Castellanos de Castilla, tenéis corazón de acero, almas como peñas duras y sin entrañas el pecho. Castilla debe saber que de tan grande se alaba, que siempre soberbia torpe, fue hija de almas bastardas. I allà són els fills de casa, els que pateixen presó, a les castelles glaçades, com el cor dels seus botxins, com el cor del rei que els mana. Olga Xirinacs, Tarragona, 11 de febrer de 2018.